Lluny ja s'escolten els bastons i és que el Cercavila de Bastoners és una de les últimes activitats d'aquesta fira. Tot i que aleshores el fred es feia present, la gent es va poder plegar per veure com ballaven els bastoners de Cardedeu. La gent s'ajuntava a la plaça Sant Corneli amb l'excusa d'escalfar-se. Els bastoners tocaven per tota la fira de Nadal i feien parades a les places. La gent anava seguint la colla pels carrers. A la plaça Encens Claver, la colla va fer el gran ball i també va posar punt i final al Cercavila. Aigua 24 hores, alimentat perfectament, vistes a la plaça Sant Corneli i també als seus futurs amos. Així és com ha viscut el gall durant els 3 dies de la Fira de Nadal. Més de 50 persones van participar en aquest concurs, un dels més típics de la Fira de Nadal. Després de 10 minuts d'espera, el gall ja tenia propietari. Es tractava de Gemma Laborda. El pes del gall és de 5 quilos, 170 grams. De moment no sabem què se'n farà del gall.